Avui cuinarem un plat mediterrani, orada al forn amb niu de verdures i farigola. Tallem les verdures a bastons. En una safata de forn disposem les verdures juntament amb un raig d'oli d'oliva, un pessic de sal, les dents d'all aixafades, les fulles de llorer i la branca de farigola. Cuinem a 180 graus durant 15-20 minuts. Fem uns talls a les orades perquè es coguin fàcilment. Les posem sobre el llit de verdures i reguem amb el vi blanc. Deixem coure al forn durant 15 minuts més. Mentrestant, piquem les avellanes amb l'ajuda d'una mà de morter. Servim una orada amb el niu de verdures i les avellanes picades per sobre.